Des de la coordinació pedagògica hem de vetllar per tal que els processos d'aprenentatge dels alumnes siguin adaptats a les seves necessitats, a les seves capacitats i als seus ritmes. La neurociència ens ha il·luminat 4 eixos de treball per tal que les estratègies cognitives dels adolescents arribin a bon port. Primer, l'atenció. El món en el que viuen està ple de dispersió i d'estímuls sensorials i això obliga a treballar aquest aspecte. El segon pilar, cabdal, és la motivació. S'aprèn més ràpid i millor si s'utilitza la benzina de la curiositat o l'interès. El tercer aspecte clau, aprendre de l'error. Saber identificar allò que no hem fet bé per millorar-lo. I com a darrera etapa del coneixement trobem la fixació. Posar a disposició de la memòria de treball els aprenentatges necessaris per assolir una resposta a un repte. Us animo a entrar als vídeos de les diferents assignatures que han preparat els professors del centre per tal que puguin observar vostès de manera abreviada com treballem els 4 preceptes cognitius.